presento el llibre. Per darrere, també. L'altre dia em feia una pregunta, i per què el títol? I jo vaig dir, els dies a les mans. Però després se'm va ocórrer la pregunta i vaig dir, bueno, potser sí tenia raó, no? Llavors vaig entendre el sentit que potser hauria d'haver entès des del principi, no? Que és que el temps contínuament gira dins les nostres mans, no? I el títol el vaig escriure però no el vaig entendre, l'entenc ara. I això és el que passa, no? Això és el que passa, que a vegades també escrius una cosa i no l'entens. I escrius de forma senzilla. Si es parlés de forma simbòlica seria impossible. El primer poema. L'amor és com el somni d'un nen que entra dins el bosc i veu el mar. És una paraula que no es diu del tot. Potser és una paraula que es deixa en blanc. L'amor s'extreu com un mineral. És com una arrel que s'enfonsa i fa mal. Potser és un miracle. Potser sí. Potser ningú sap què és l'amor. Potser no. Potser és un nom que ningú recorda. Potser és un invent literari. Altres vegades és una llavor que espera la pluja. Potser sí, potser no. Potser l'amor és la pluja. Potser és amor i res més. No ho sé. Potser va ser la primera llum que va il·luminar l'univers. Potser l'amor són els meus ossos que sempre recordaran els teus ulls.